Bona nit a totes i tots. Tenim un nou capítol de poetes catalans. Soc Julio Arizaga, alumne de català del Casal. Parlaré del poeta Josep Vicenç Foix. Josep Vicenç Foix va néixer a Sarrià l'any 1893 i va morir a Barcelona l'any 1987. Va ser un escriptor, poeta i assagista que va escriure principalment en llengua catalana. Fou fill dels pastissers de més popularitat de la ciutat. Va iniciar la carrera de dret encara que va abandonar els estudis al segon any de carrera. A partir de llavors va compaginar el seu treball al negoci familiar amb la lectura de clàssics com Lord Byron, Dante o Charles Baudelaire. En 1916 va començar a col·laborar en la publicació de la revista i va començar a interessar-se pels corrents més avantguardistes de l'art. Va col·laborar en altres publicacions com Trossos, La Consola o La Publicitat, de la qual fou director de la secció d'art. Admirador de Charles Maurras i Eugeni d'Ors, articularia al costat del seu gran amic Josep Carbonell a la publicació Monitor a partir de la seva fundació al gener de 1921. Lidera d'un catalanisme integral que incorporava una matriu maurrasiana. En finalitzar la Guerra Civil Espanyola, Foix va tornar al negoci familiar deixant al costat les seves inquietuds artístiques. També es va dedicar a recopilar la seva obra poètica i va continuar fent costat als joves d'artistes d'avantguarda, entre ells el polièdric Joan Brossa. El 25 de maig de 1962 es va convertir en membre de l'Institut d'Estudis Catalans. La seva obra es va fer més popular arran de la musicalització del seu poema És quan dormo que hi veig per part del cantautor Joan Manuel Serrat. Al llarg de la seva vida va rebre diverses distincions, entre les quals destaquen el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes a l'any 1973, la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya al 1981, el Premi Nacional de Lletres Espanyoles al 1984. Aquest mateix any de 1984, el Parlament de Catalunya el va proposar per al Premi de Nobel de Literatura. L'any 1985 va ajudar a refundar l'Associació Estudiantil Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, FENEC, i aquell mateix any n'és anomenat president d'honor. Ara tenim un poema seu. Sol i de dol i amb Vetusta Gonella. Em veig sovint per fosques solituds, en prats ignots i munta llicorella, i gorgs pregons que m'aturen, astuts. I dic, on soc? Per quina terra vella? Per quin cel mort o pasturatges muts? Delegues vol? Vers quina meravella d'astre ignorant m'adreix passos ratuts? Sol, soc etero. Més present el paisatge, de fa 1000 anys, d'estrany no més estrany. Jo m'hi sent nat, han de ser sense estrany. Quan tuc de neu, jo retrob al paratge, on ja hi vagi i, de Déu, al parany, per auram tot, o al diable engany. Moltíssimes gràcies.